Marta, en realitat, dis-me quina mascareta portes i et diré qui eres, i ho faré amb l'ajuda de Laura Almudever de nou. Bona nit. Bona nit. Bé, Marta, en realitat, dis-me quina mascareta portes i et diré qui eres, i ho faré amb l'ajuda de Laura Almudever de nou. Bona nit. Bona nit, Matías. Laura, sí, tenim tot el ventall de mascaretes que trobem al mercat, però segons el Ministeri de Sanitat, cadascuna d'aquestes mascaretes està destinada, està recomanada per a un tipus de públic. Quins tipus de públic diferencia? A veure, podem diferenciar les mascaretes en funció del públic a qui van dirigides. En primer lloc tenim les mascaretes higièniques, que són per a les persones sanes. En segon lloc tenim les mascaretes quirúrgiques, que són per a les persones positives per coronavirus, tant simptomàtiques com asimptomàtiques. I en últim tenim les mascaretes EPI, que són les de protecció individual, que serien per a les persones que cuiden o estiguin en contacte amb aquells que són positius. Laura, hem distingit tres grups. Anem a pams. Comencem, per exemple, per les mascaretes higièniques. Serien aquestes quatre que tenim així? Sí, les mascaretes higièniques, com he dit, són per a les persones sanes, poden ser d'un sol ús o reutilitzables, i dins d'aquest tipus de mascaretes se poden dividir en diversos subtipus, com les mascaretes que compleixen la normativa europea, unes 0064, després tenim altres, la 0065, unes altres que compleixen altres tipus de normativa i, per últim, altres que no tenen especificacions característiques. De fet, així tenim unes que compleixen la normativa, en aquest cas la normativa 0064, això vol dir que no són reutilitzables, per tant, aquestes mascaretes serien d'un sol ús, les 0065 serien de dos. M'agradaria que parlàrem del quart cas, d'aquestes mascaretes de tela que estem tan acostumats a veure al carrer, que són tan freqüents. Quina particularitat tenen? La particularitat, sobretot, és que les mascaretes hi ha molts tipus de mètodes de confecció i de teixits, i s'entenen que la major part no han passat els assajos clínics pertinents per tal de garantir la seva eficàcia i seguretat. I són aquestes mascaretes les que esta setmana han estat al punt de mira de la ciutadania, sobretot ara veuran aquestes imatges de l'Hospital General de València, que va prohibir que qualsevol persona que entrarà amb una mascareta de tela no ho farà a les instal·lacions de l'hospital. Per tant, aquesta mascareta de tela es quedava a les portes i la canviaven per una mascareta quirúrgica. El motiu, no podien garantir que complirà la normativa europea o qualsevol altra normativa. Bé, anem amb el segon supòsit. Quines serien les mascaretes recomanades per a les persones que tenen Covid, asimptomàtiques i les que no? Per a les persones que tenen Covid, seran les mascaretes quirúrgiques. Són aquestes dos que tenim així davant? Sí, que són les que eviten la propagació i el contagi. I a més, també hi ha de dos tipus, el tipus 1 i el tipus 2, i en aquest últim cas, en el tipus 2 també són resistents a la sang i a altres líquids biològics, i compleixen una normativa que és la UNE 4683. Una normativa que, de fet, comprovem en esta caixa. En primer lloc, veiem que, efectivament, tenen el marcat del certificat europeu, però no només això, veiem que també compleixen aquesta normativa 14683, i a més indica que aquest tipus de mascareta és de tipus 2. I arribats a aquest punt, Laura, m'agradaria que parlàrem d'un altre aspecte, de la neteja, i per això m'agradaria que prestares atenció a aquestes imatges que ara veuran. Una mascareta en un microones per a desinfectar-se. Això, segons el Ministeri de Sanitat, és correcte o no? No, en cap cas ha d'utilitzar-se el microones, no és un mètode efectiu d'higienització ni d'esterilització d'aquest tipus de mascaretes. A més, és perillós també per la tira metàl·lica que tenen. Per tant, no s'ha de fer servir en cap cas. Deixem-ho ahir, ja ho saben, no facin això a casa, les mascaretes s'han de netejar d'acord amb les instruccions de cada fabricant. I arribem ara sí a un tercer cas. Les persones que cuiden a malalts amb coronavirus, com per exemple el personal sanitari. En aquest cas, quin tipus de mascareta s'aconsella per a ells? S'aconsella la mascareta EPI, que és l'equip de protecció individual. Se poden diferenciar tres exemples. Tres exemples, exacte. I el que interessa d'aquest tipus de mascaretes és que eviten o filtren l'aire que inhalem per tal d'impedir que els microorganismes patògens penetren a l'organisme. I dins d'aquest tipus, el que recomana el Ministeri és la mascareta FFP2 sense vàlvula d'exhalació. Eixa és la que evitaria contaminar-se per Covid. Mira, de fet, així tenim també una caixa en la que s'especifica que complix el certificat, el marcat, el certificat europeu, i a més també indica que complix la normativa que hem comentat 149. Este tipus de mascareta de segur que a casa els resulta més familiar si mostrem este altre format amb esta imatge. Quines mascaretes són?
Aquestes són les mascaretes KN95, són d'origen xinès. Al principi de la pandèmia, amb la carència que teníem així al nostre país, el govern les va autoritzar, són eficaces, però sí que hem de dir que a finals d'any van a deixar de comercialitzar-se al nostre país, per tant, no es van a poder comprar a les farmàcies. Però poden utilitzar... Amb total normalitat, la gent que encara les tinga les pot seguir utilitzant. Laura, i acabem amb un missatge que ha arribat directament al Ministeri de Sanitat. Escolten. Hay muchas personas sordas que no pueden comunicarse, que se sienten totalmente aisladas y excluidas cuando tratan de hablar con alguien y no entienden lo que le está diciendo. Ves, Marcos, reivindicat una mascareta transparent que permet a les persones sordes llegir els llavis, una iniciativa que ha recollit més de 100.000 firmes a les xarxes i que no només serviria també per a les persones sordes, sinó també per a altre col·lectiu. Sí, podria servir també per a persones majors que tenen problemes d'audició, que és important llegir els llavis, i inclús hi ha molts professors que necessiten també, de cara als alumnes, vocalitzar millor, sobretot en la gent més menuda, en escolars, en infantil. Laura, gràcies per acompanyar-nos esta nit. Esperem que els hem ajudat a desfer un poc l'embolic de totes les mascaretes que poden trobar al mercat i sobretot saber quina és la que és aconsellada per a vostè.